Les pintades vandàliques en parets i persianes d'edificis i locals comercials són l'objectiu de la nova campanya que ha posat en marxa l'Ajuntament per embellir la ciutat. El propòsit és acabar amb elles, amb els grafits que degraden el paisatge urbà. El consistori vol posar-ho fàcil als propietaris que a partir d'ara poden sol·licitar un servei gratuït de neteja. El que és públic, nosaltres ja com a Ajuntament doncs sempre, no ara, de sempre ja s'ha actuat sempre eliminant doncs totes les pintades, ara amb més insistència que mai, i el que volem fer és extensiu doncs, a la resta de ciutadania, a les seves propietats privades, doncs, ja que pateixen aquesta molèstia, com a Ajuntament doncs, ens oferim a eliminar aquestes pintades. Els farem des de la brigada quan sigui possible i segons quins casos, doncs, hi ha casos que són més complexes, doncs, s'externalitzarà el servei. L'Ajuntament ha destinat 20.000 euros del pressupost d'aquest any a l'operació antigrafitis en parets i persianes. Es faran totes les actuacions que demanin particulars, llogaters, comunitats, administradors de finques o empreses i fins que s'acabin els diners. El tràmit s'ha de fer a la web municipal calella.cat, omplint el formulari que explicita l'autorització perquè s'actuï a la propietat privada.